haurà hotel de luxe a l'antic preventori de la Sabinosa de Tarragona. L'Ajuntament s'ha fet enrere i buscarà un nou consens per veure què es fa amb l'espai. No es descarta descatalogar els edificis i enderrocar-los. Ara s'obrirà un debat per trobar aquest consens entre totes les institucions implicades i es podria fins i tot fer una consulta ciutadana. En parlarem en aquest Notícies 12, en què també tenim altres titulars. Crida de la Generalitat a seguir estrictament les mesures contra la propagació de la Covid-19 davant el primer cap de setmana de reobertura de bars i restaurants. S'insisteix als establiments, però també als clients, que compleixin la normativa. Constantí tindrà per l'eminent un pressupost de gairebé 10 milions i mig d'euros. És un 15% més que enguany. S'ha aprovat amb els vots a favor del govern i l'abstenció de l'oposició. La venda d'uns terrenys al polígon li permetrà tenir més ingressos. Es faran inversions a la via pública i es construirà una sala de vetlles. I estarem a les proves que han començat avui a Torredembarra per ocupar una de les 15 places de policia local que s'han convocat. S'hi han presentat gairebé 200 aspirants. El Nàstic vol sumar diumenge la primera ratxa de victòries de la temporada a la segona B. Ho intentarà el nou estadi davant l'Hospitalet de Marcos Jiménez de l'Espada. Revelació del primer tram de Lliga i acabat de pujar a la categoria. Són els titulars d'aquest divendres. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. L'Ajuntament de Tarragona es fa enrere i descarta el projecte que s'havia de fer l'antic preventori de la Sabinosa, que implicava rehabilitar els actuals edificis i construir 4.000 metres quadrats nous on s'hi havia d'ubicar, entre d'altres, un hotel de luxe. L'actual equip de govern creu que el projecte afectaria greument el paisatge de la zona. De fet, així és com hagués pogut quedar el complex una vegada construït. Ara el consistori vol obrir un nou debat per saber què s'hi ha de fer. Una de les possibilitats passa per descatalogar els edificis i enderrocar-los per convertir-ho tot en una gran zona natural. El futur de l'antic preventori de la Sabinosa a Tarragona es torna a desdibuixar. La suspensió del POM ja feia trontollar el projecte, però ara ja queda del tot descartat perquè l'equip de govern de la ciutat, format per Esquerra i Comuns, ha explicat que se'n desfà perquè tindria un impacte ambiental massa potent en una zona natural que s'ha de protegir. El projecte preveia rehabilitar els actuals edificis i construir 4.000 nous metres quadrats. A més, consideren que l'espai ha de ser 100% públic. Recordem que hi havia projectat un hotel de luxe. Ara l'Ajuntament vol obrir un procés per trobar un consens pel futur de l'espai. Una de les opcions que hi ha sobre la taula és descatalogar els edificis que són d'interès local i enderrocar-los per naturalitzar tota aquesta zona. L'Ajuntament no va amb una idea tancada, va amb una idea oberta. Això vol dir que si en lloc de tirar terra es rehabiliten els edificis i se'ls dona un ús que tingui sentit en aquell entorn privilegiadíssim que tenim a Tarragona i que ja el voldrien les altres ciutats i pobles de Catalunya perquè és únic, doncs també estem oberts. En aquest sentit, la nostra proposta és flexible i oberta. Ara, s'han de complir uns paràmetres i uns valors. Mentre no es trobi una situació, l'Ajuntament demana a la Diputació, propietària dels terrenys, que retirin totes les valles perquè la ciutadania ja pugui gaudir d'aquest indret. Precisament, l'ens supramunicipal apunta que ara s'obre una oportunitat per al futur de l'espai. El principal grup a l'oposició al consistori tarragoní, el PSC, lamenta la manca de projecte de l'actual equip i critica que el futur de la Sabinosa es torni a eternitzar. Els socialistes destaquen tres punts d'aquest anunci. La solució ha de ser global, hi ha d'haver una proposta que no ens faci estar 40 anys més amb la Sabinosa com està. Dos, l'obertura a la ciutadania de tot el morrot, no només del retranqueig de la tanca, sinó de tot el morrot, ha de ser urgent, amb la mesura que millor es consideri, preservant els edificis per seguretat. I tres, ens ha semblat de mala fe el dibuix que ha fet el govern de la ciutat i de lleialtat respecte a la Diputació. Per la seva banda, partits com Junts per Tarragona o la CUP celebren la decisió del govern perquè també defensen la protecció ambiental d'aquest indret. Els dos partits no veuen amb mals ulls l'opció d'enderrocar els edificis.
La combinació perfecta ara mateix per la Sabinosa seria doncs, algun edifici simbòlic catalogat amb algun equipament públic, però que nosaltres aboguem perquè allò sigui una gran zona verda, un gran espai obert, on la ciutadania hi pugui passar tranquil·lament per passejar, per disfrutar-ho d'un espai més de la ciutat que formi part d'aquesta anella verda. És a dir, si allò ha d'estar tal com està ara, entenem que és una bona idea recuperar, rehabilitar, restaurar de forma natural aquell espai. I per part nostra, el que sí que pensem que és importantíssim és que abans de descatalogar res, tinguem la garantia que hi ha un projecte de renaturalització, de rehabilitació, de restauració ambiental. Si no hi ha un consens ampli sobre el futur de l'espai, l'Ajuntament no descarta obrir un procés participatiu amb la ciutadania que podria passar per una consulta. De moment, totes les cartes estan sobre la taula. Protesta contra un altre projecte, el de Hard Rock, que s'ha d'aixecar al costat de Port Aventura. Una cinquantena de persones es van concentrar ahir al vespre davant de la seu de la Caixa a Tarragona per protestar contra l'acord entre la Generalitat i la Caixa per fer la compravenda dels terrenys on s'ha de fer aquest complex. El termini s'acaba el 15 de desembre. La plataforma Aturem BSN World reclama l'aturada del projecte de manera immediata. Venim bàsicament a davant de la Caixa a reivindicar que d'aquí a pocs dies, en principi, el govern de tots nosaltres, el govern català, ha de firmar un contracte de compra-venda dels terrenys de la Caixa perquè el projecte Barcelona World tiri endavant. Un contracte que implica posar en risc ni més ni menys que 120 milions d'euros i és per això que avui venim aquí, perquè això no tiri endavant. A partir del 7 de desembre, aparcar tot el dia els aparcaments municipals de Tarragona serà en general més barat. Aquí tenen les tarifes. Passa de valer 5,5 € a 4,5 € és el preu per a aquelles persones que no són abonades. Pels abonats també es rebaixa la quota en la majoria dels aparcaments, menys en dos és el cas de l'aparcament de l'estació d'autobusos i el de Joan 23, que passen dels 38 € als 50. La resta, Saavedra, Torroja, Bastos, Avinguda Catalunya i President Companys, mantenen preu o bé baixen. D'aquesta manera, l'Ajuntament busca homogeneïtzar totes les tarifes i afavorir la mobilitat més sostenible. El que fem és una aposta decidida per incrementar els cotxes dins del pàrquing i no deixar-los fora al carrer. Intentem incrementar el parc de vehicles dins del pàrquing i d'aquesta manera donar millor sortida a la mobilitat de Tarragona. Hem de pensar que som una ciutat 30, hem de pensar que els vehicles han d'estar desats i no han d'estar d'alguna forma al carrer. L'Ajuntament de Constantí ha aprovat sense cap vot en contra el pressupost de l'any vinent, que puja un 15% i que s'enfila gairebé els 10,5 milions d'euros. Un pressupost que contempla aprofitar la venda d'uns terrenys al polígon per incrementar més d'1 milió el capítol d'ingressos i tenir múscul per executar diverses inversions. La previsió de la venda d'uns terrenys de sòl industrial d'11.000 metres quadrats provinents del desenvolupament urbanístic del PPU10 al polígon industrial permetrà a l'Ajuntament de Constantí incrementar la seva capacitat d'inversió l'any vinent, a banda de guanyar també terreny, uns 5.000 metres quadrats, a la zona per destinar equipaments. El consistori constantinenc calcula un ingrés d'1,2 milions d'euros que preveu destinar, entre altres, a la renovació de voreres del grup Sencelles, 278.000 euros, pavimentació i clavegaram del carrer Serapi, 200.000 euros, o la construcció d'una pista poliesportiva i d'escate a l'Avinguda Andorra, 100.000 euros. També contempla la construcció d'una sala de vetlles valorada en 400.000 euros. Com a conseqüència del desenvolupament del PPU10, el pla parcial urbanístic del polígon, de l'entrada del polígon de Constantí, rebem, no, tal com marca l'urbanisme, el 10% d'aprofitament amb solars industrials i un 5% d'equipaments. Aquest solar industrial, l'Ajuntament no hi hem de fer res, lògicament, no construirem cap fàbrica ni res d'això, per tant, ho fiquem a la venda i amb aquests diners el que volem és fer una millora substancial a la via pública, no? Incrementar aquesta inversió, que de fet és el que ens marquen també des d'Europa. No? El pressupost aprovat sense vots en contra i l'abstenció dels dos grups de l'oposició s'incrementa un 15% respecte al passat exercici i arriba als 10,4 milions d'euros. En ell, el govern del PSC també ha buscat consensuar altres inversions, com la creació d'una xarxa ciclable, la millora de l'accés al cementiri, un futur centre cívic o completar la recuperació de la muralla amb l'oposició. L'alcalde ha posat l'accent en aquesta voluntat de treballar plegats, una mà estesa recollida per Junts i Compromís que confien que es mantingui aquest tarannà de consens.
Vam donar aquest vot de confiança a l'equip de govern, el poder parlar i consensuar una sèrie de propostes que vam fer des del nostre grup municipal, que creiem molt importants i prioritaris pel municipi de Constantí, com pot ser la proposta de reemprendre les obres del teatre, poder realitzar una definició d'usos, que ens hem compromès tots a seure i parlar-ne, i poder realitzar un nou avantprojecte amb aquests nous usos que es plantegen. Des de l'oposició també s'ha aplaudit la sensibilitat del govern per congelar impostos i taxes i aplicar progressivitat fiscal a les factures de l'aigua i clavegaram, mesures que s'afegeixen a una major inversió en polítiques socials. On topen els partits representats al plenari constantinenc és a l'ús que s'ha de donar als terrenys de la piscina d'estiu, que passaran a ser d'ús esportiu després de la modificació del POUM aprovada en aquest últim plenari, només amb els vots favorables del govern. Aquest vol ubicar en aquest espai una piscina coberta. L'oposició, en canvi, creu que els terrenys s'haurien de reservar per serveis educacionals. El ple de la Diputació també ha aprovat el pressupost per l'any vinent per unanimitat. Uns comptes que, com els vam explicar aquesta setmana, arribaran enguany als 159 milions i que se centren principalment en el suport als ajuntaments per tal que puguin afrontar inversió pública en uns moments molt complicats econòmicament. Ho faran a través dels 31 milions previstos en l'anualitat del Pla d'Acció Municipal. El plenari també ha donat llum verda al conveni amb la Generalitat per la millora de carreteres, que rebran una aportació del govern català de 13 milions d'euros els propers anys, i també una declaració institucional que insta a treballar per una futura plataforma ferroviària de mercaderies per l'interior. I en l'àmbit municipal també els hem d'explicar que prop de 200 aspirants s'han presentat per ocupar una de les 15 places de policia local a Torredembarra. Avui han començat les proves. L'alta xifra de participants i les restriccions sanitàries han provocat que la prova de cultura general s'hagi dut a terme al pavelló municipal Sant Jordi. Els qui avui aprovin aquesta fase encara els espera un nou examen de temari específic. Antonio Barceló! La de temperatura ha estat la primera prova que els 190 examinats han hagut de passar avui. Són 173 homes i 17 dones les que avui han hagut de posar a prova els seus coneixements en cultura general per aconseguir una de les 15 places que s'ofereixen per a policia local de Torredembarra. S'esperaven 250 aspirants, malgrat que finalment una seixantena no s'han acabat presentant a la prova. Abans d'entrar, a la pista del pavelló municipal Sant Jordi ja estava tot a punt. I mentrestant, a la porta, cua, nervis i expectació. No és la primera convocatòria a la que me presento de policia, doncs ja ho portem tot preparat. Sempre hi ha nervis, o sigui, sempre. No cal mentir amb allò. Doncs he fet molts tests i moltes notícies, sobretot perquè és actualitat, i preparant-me al màxim possible. Tranquil·lament un anyet has d'estar un anyet mínim. Però com normalment també ho posem a altres puestos, doncs al final vas rodant i vas agafant-ho tot. És hora de que les dones comencem a entrar en els cossos, no de policia, sinó de tot arreu. Aquestes proves arriben després d'una llarga odissea en el cos municipal, un cos que compta amb una plantilla orgànica de 42 funcionaris, tot i que a hores d'ara n'hi ha només 31 en actiu. D'aquests, un 15% són de caràcter interí, un dels motius que ha portat en alguns períodes a la manca de personal necessari en el dia a dia. Conflictes que hi hagi pogut haver amb la policia local, uns són de caire laboral que s'ha anat solucionant sobre la marxa i uns altres són d'altres caires que també s'estan solucionant. Aquest és una part de la solució i, de fet, fins que no hi hagi una plantilla consolidada i operativa, sempre hi pot haver alguna necessitat d'ajustar acords o convenis. Entre d'altres, els i les aspirants havien de conèixer la data prevista de les properes eleccions al Parlament de Catalunya, el nom de l'actual president dels Estats Units o quines farmacèutiques són pioneres en l'elaboració d'una vacuna contra la Covid-19. Quatre persones han mort per Covid-19 les últimes 24 hores al Camp de Tarragona, que suma ja 619 defuncions notificades pel Departament de Salut. El risc de rebrot és al 179 punts, són 19 menys que ahir. El nombre d'ingressos, mentrestant, és superior al d'ahir. Estem parlant de 7 més, amb la mateixa quantitat, això sí, de contagiats a l'UCI que un dia enrere. La regió sanitària supera amb escreix els 19.000 positius detectats a través de proves PCR i d'antígens.
Amb tot això, la Generalitat de Catalunya ha fet una crida a complir estrictament les mesures contra la Covid-19 davant el primer cap de setmana amb bars i restaurants oberts. Ho ha traslladat la delegació del Govern de Tarragona als ajuntaments del territori. Aquesta setmana, els Mossos d'Esquadra han intensificat els controls als negocis d'hostaleria perquè es respectin les normes i també perquè els clients s'ajustin a la normativa. També es demana la complicitat de les policies locals. Ens trobem tan sols a tres dies, que han passat tres dies, de l'inici d'aquestes noves mesures. Podem sentir que doncs, hi ha uns plans de vacunació, podem sentir que la vacuna ja és una cosa que pot ser una realitat, però això encara ens queda lluny. Per tant, demanem prudència, responsabilitat a tothom, sobretot reduir la màxima en aquest moment, que encara segueix sent el contacte i reduint també la mobilitat, i a hores d'ara també, com sempre, mans, mascareta, distància i ventilació. A l'Espluga, el ple ha aprovat les bases de les ajudes econòmiques destinades a empreses i també a comerços per fer front precisament a les pèrdues derivades de la crisi de la Covid-19. La dotació pressupostària d'aquests ajuts és de gairebé 35.000 euros. Els nous ajuts aprovats aquest dijous sorgeixen de les propostes de la taula econòmica formada pels grups municipals i de les provinents dels treballs amb la Unió de Botiguers del municipi i tindran com a destinataris els negocis afectats pels diversos estats d'alarma. Així ho aprova per unanimitat el plenari Esplugui. Dels 34.000 euros consignats, 22.000 provenen de la partida dels pressupostos participatius, que enguany no es duran a terme. La resta sortiran de l'excedent de la partida de dietes i assistències dels regidors, una modificació de crèdit que també es va aprovar per unanimitat del plenari. Des del govern remarquen que aquestes ajudes han de servir de referència de cara a possibles nous tancaments. Les bases estan redactades de manera que no està determinada ni la quantitat que s'està atorgant, sinó que s'aprova a banda, ni tampoc a la temporalitat. Per tant, són unes bases genèriques que ens permetran que si hi ha un altre episodi hi ha més necessitat, doncs només dotant de partida pressupostària i fent un decret de convocatòria es podria tornar a obrir una següent convocatòria. Un plenari Esplugui que també va aprovar una moció per reclamar l'impuls de la declaració del Parc Natural de les Muntanyes de Prades. Obrim crònica estrictament política amb la mirada posada en les eleccions al Parlament de Catalunya i un nou moviment de peces entre Junts i el PDeCAT. Els exregidors del PDeCAT de Salou, Benet Preses i Ramon Pasqual, i el fins ara president de la formació a la capital de la Costa Daurada, Guillem Alonso, han anunciat la seva marxa de la formació per integrar-se a Junts per Catalunya. Defensen que l'única via per assolir la independència és la marcada per l'expresident Puigdemont. Esperàvem que hi hagués que la cosa no s'acabés de trencar amb el PDeCAT i al final es va trencar i aleshores, evidentment, et toca prendre decisions de la vida. I la nostra opció clarament republicana, radicalment republicana, diria jo, i clarament puigdemontista, creiem molt en el lideratge del president Puigdemont, sense menys tenir altres lideratges, evidentment, que hem dit abans, com el president Mas, al qual li tinc un gran afecte, doncs vam creure que la millor manera per treballar pel nostre país i per treballar pel nostre poble era des de Junts per Catalunya. On ja hi ha hagut eleccions és el Col·legi d'Advocats de Tarragona, que tindrà per primera vegada en la història una dona al capdavant de la institució. Estela Martín, que encapçalava la llista continuista, s'ha imposat per només 11 vots de diferència respecte al segon, David Rocamora. Hi havia tres candidatures, la tercera encapçalada per Rocío Mantaras. Més de 1.300 advocats i advocades estaven cridats a les urnes. Estela Martín agafa el relleu de Manel Albiach. Encara diu el mandat amb il·lusió i responsabilitat. Entre els propòsits hi ha la digitalització i modernització del col·legi. Estela Martín. Seguir amb la feina dura, amb pressupostos molt ajustats per poder seguir ajudant els companys i a les companyes que ho necessiten, perquè amb tot el tema Covid hi ha molts col·legiats i col·legiades que ho estan passant malament, i posar-nos al servei de la ciutadania de Tarragona, de Valls i de Vendrell.
Montblanc tindrà cavalcada de Reis Mags el 5 de gener, però evidentment serà diferent d'altres anys. L'Ajuntament ha plantejat un nou recorregut perquè passi pel màxim de carrers possibles de la vila i els infants puguin veure ses majestats des de casa o des dels carrers més propers, evitant sempre les aglomeracions. No es farà la tradicional rebuda a la plaça Major, però es podrà escoltar els missatges dels Reis i de l'alcalde a través de Ràdio Montblanc. També s'ha adaptat l'acte del Caga-Tió, que es farà en 3 sessions i amb aforament limitat. El programa d'actes inclou espectacles infantils i concerts, tots amb inscripció prèvia. Estem preparant tota una cavalcada dels Reis Mags d'Orient en la qual puguin passar per tots els carrers, per tots els barris, per totes les places de la vila, que al mateix temps puguin anar deixant els regals amb els nens i nenes, i l'únic que demanarem com a condició indispensable serà que els nens puguin saludar els Reis Mags d'Orient des dels balcons, des de les portalades, aproximant-se als carrers principals. Però no hi podrà haver aquella interacció que tots els nens i nenes voldrien. La iniciativa de CaixaBank per complir els desitjos dels més petits arribarà aquest any a 257 infants de 9 poblacions del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. L'Arbre dels Somnis és una iniciativa solidària per tal que cap infant en risc d'exclusió social es quedi sense regal. Hi participen una dotzena d'entitats socials que entregaran les cartes que han escrit els infants a les oficines de la Caixa. Els empleats poden sol·licitar aquestes cartes i lliurar un regal per als més petits. D'aquesta manera, contribuir a fer realitat els seus somnis. Aquesta edició és especialment important per nosaltres per dos aspectes. La primera, per l'efecte que ha tingut la pandèmia i la crisi amb aquest col·lectiu tan vulnerable, que avui ha fet que més de 2 milions de nens estiguin en situació d'exclusió i pobresa. I per altra, perquè hem implicat a tota la red per primera vegada i totes les nostres oficines tenen un arbre dels somnis. Amb solidaritat arribem al moment de la pausa. Després, els esports. Queden 2 dies per la tornada puntual de Marcos Jiménez de l'Espada al nou estadi, ara com a rival i referent ofensiu de l'Hospitalet, següent rival en Lliga del Nàstic. Els de Toni Saligrat reprenen així la competició després del descans de la setmana anterior i volen signar la primera ratxa victoriosa de tota la temporada. I a la segona part també ens fixarem en les estrenes de cinema, justament el primer cap de setmana en què els cinemes han pogut reobrir. Ara mateix tornem. No tenemos por qué. Els equips grans encadenen victòries i és just el que necessita el Nàstic per reivindicar-se definitivament com a candidat a l'ascens. Els grans arriben diumenge a l'Hospitalet, acabat de pujar i sorpresa agradable de l'inici de la segona B. Si el Nàstic guanya contra l'Hospitalet, signarà la primera ratxa de victòries del curs. Deure indispensable per qualsevol equip que pretengui ascendir al futbol professional. El descans del cap de setmana anterior va impedir allargar a curt termini l'estat de gràcia dels de Toni Saligrat, que no competeixen des de l'espectacular 4-2 contra l'Andorra. Ara s'ha de guanyar un cop més, signar el primer 6-6, i si pot ser, sense necessitar més dosis d'èpica esportiva. Però jo més enllà d'això, per lo que se li ha de donar un plus d'importància a la victòria aquesta setmana, no és ni després del paró ni després d'una victòria, és perquè juguem a casa, i a casa hem de guanyar. Hem de ser un equip guanyador a casa i a fora, però especialment a casa. A casa hem d'intentar que no s'escapin punts i que el rival vegi que aquí és molt difícil no perdre. L'Hospitalet compta amb Marcos Jiménez de l'Espada, inoblidable davanter de l'últim ascens del Nàstic, també del play-off per pujar a primera divisió. Els barcelonins provenen de tercera i han tornat fins a la categoria de bronze amb 10 punts, 2 més que el mateix Nàstic, però també amb un partit disputat més. Que intenta sempre, entre cometes, traure la pilota jugada des del darrere, assumint una sèrie de riscos. Després falta veure si això també al nou estadi contra el Nàstic se fa, però és un equip que el seu joc està basat en la posició de la pilota i en tindre la pilota i en sentir-se bé amb la pilota. Wilfred seguirà sota pals i el Barran és baixa per sanció, l'única absència segura per al Nàstic l'Hospitalet, que jugarà diumenge a les 12 del migdia.
A la tercera divisió, la Unió Esportiva Valls rep el Vilafranca d'Ivan Moreno amb l'obligació de guanyar per primer cop en 7 jornades. Especialment rellevant és millorar les prestacions a un municipal del Vilà, on els ballencs ni tan sols han puntuat amb 8 gols rebuts en 3 partits. Davant hi haurà el cinquè de la Lliga amb 7 punts, 5 més que el Valls, i tot un veterà de la part capdavantera als últims cursos. Mentre que els de l'Alt Camp arriben amb les absències per lesió de Javi Fabra i Marcel, el Vilafranca pateix la baixa del principal referent ofensiu, el també tarragoní Víctor Oribe. El duel es jugarà diumenge a 4:45 de la tarda i Pallarès no es conformaria pas amb un empat. No el signaria perquè tenim ganes de competir. Potser el minut 70 sí que te'l firmaria, depèn de com vagi el resultat o depèn de com vagi el partit, però nosaltres amb la situació que estem i perquè tenim ganes de guanyar un partit ja en aquesta lliga i si pot ser el Vilà millor que millor. És un equip que porta molts anys allí, que cada any competeix, que tenen el mateix míster, que treballen molt bé. La nostra assignatura pendent és a casa. Sabem que el que ha portat aquest equip a estar on està ara mateix és ser molt forts al Vilà. La cultura ha tornat i també ho ha fet el cinema. Després de les restriccions, les sales de cinema han pogut reobrir, tot i que ho fan amb menys aforament de l'habitual. Aquestes són les estrenes del retorn. Todos los niños tienen una hada que nace solo para ellos. Y esta campanilla ha nacido para ti. Solo es una campana. I si l'Alícia i el Peter Pan fossin en realitat germans i haguessin compartit infància abans d'emprendre els seus respectius viatges cap al País de les Meravelles i el de Mai Més? Érase una vegada parteix d'aquesta premissa i amb Angelina Jolie i David Oyelowo al capdavant del repartiment altera l'imaginari col·lectiu al voltant d'aquests clàssics. Després de la mort del seu germà gran en un tràgic accident, l'Alícia i el Peter intenten salvar els seus pares de l'espiral de desesperació fins que finalment es veuen obligats a triar entre la seva llar o la seva imaginació. No tenemos por qué hacernos mayores. Nunca jamás. Peter, ya verás. Algo no va bien. Nos has traído a la zona restringida. Gairebé com a preludi del terror víric que pot despertar l'era Covid, arriba el debut amb els llargmetratges de la directora irlandesa Nessa Hardiman. A Contagion Alta Mar, la tripulació d'un vaixell en el qual viatja una jove científica perd el rumb i queda immobilitzat per una misteriosa criatura gegant. Aviat, la presència de certs paràsits en el subministrament d'aigua posarà en perill la vida de tots a bord. Demà m'agradaria que acompanyessis la teva germana a l'audició. D'acord. Gràcies, filla meva. Esclar que no. I des de França arriba la comèdia Aniré on vagis tu, la història de dues germanes totalment oposades, la Bali i la Mina, a qui el pare intenta reconciliar i acaba trobant l'oportunitat perfecta per reunir-les durant un cap de setmana. La Bali té una audició a París i és la Mina qui l'haurà de portar en cotxe. Són les meves filles. De les propostes doncs, per aquest cap de setmana. Moment per repassar ja el més destacat del Notícies 12. Els hem explicat que no hi haurà hotel de luxe a l'antic preventori de la Sabinosa de Tarragona. L'Ajuntament s'ha fet enrere i buscarà un nou consens per veure què es fa amb l'espai. No es descarta descatalogar els edificis i enderrocar-los. Crida de la Generalitat a seguir estrictament les mesures contra la propagació de la Covid-19 davant del primer cap de setmana de reobertura de bars i restaurants. S'insisteix als establiments, però també als clients, que compleixin la normativa. Constantí tindrà per l'any vinent un pressupost de gairebé 10 milions i mig d'euros. És un 15% més que enguany. S'ha aprovat amb els vots a favor del govern i l'abstenció de l'oposició. La venda d'uns terrenys al polígon li permetrà tenir més ingressos. I també hem estat a les proves que han començat avui a Torredembarra per ocupar una de les 15 places de policia local que s'han convocat. S'hi han presentat gairebé 200 aspirants. Doncs nosaltres ho deixem aquí. Saben que poden continuar informats a través de les nostres xarxes socials i també a través del nostre web. Que acabin de passar un molt bon divendres i un molt bon cap de setmana. Fins dilluns. Que vagi molt bé. Adéu-siau.